Avui et proposem una manualitat ben senzilla i refrescant, una fruita per a decorar la teua llapissera. Nosaltres farem una taronja. Per a fer aquesta manualitat només necessitaràs goma eva de color taronja o del color que vulguis en funció de la fruita que vulguis traçar, cartolina verda, una llapissera, unes tisores i pegament. Nosaltres el gastarem de barra. En primer lloc, has de dibuixar la forma de la fruita que vulguis traçar. Nosaltres farem un gran cercle. Una vegada dibuixat amb llapis, el retallarem amb les tisores seguint la guia marcada. A continuació, has de dibuixar dos rectangles xicotets per a fer dos incisions on posteriorment introduirem la llapissera. Per a fer-ho, doblega el cercle i talla amb les tisores els dos rectangles. Per afegir el toc final, dibuixa sobre la cartolina verda la fulla que decorarà la fruita. Una vegada l'hagis dibuixada, retalla-la a poc. A continuació, pega-la amb pegament de barra sobre la goma eva. I amb aquesta tasca ja pots afegir el toc final a la taronja que decorarà la teua llapissera.